explosive. That is real strength. Off the top rope. Tot seguit presentarem les normes d'aquest combat de boxa verbal. Cada concursant podrà utilitzar una sola paraula o expressió per insultar el seu contrincant i guanyarà aquell que aconsegueixi que el seu rival no pugui contraatacar. Penalitzen els insults que no estiguin acceptats per la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans. No es pot utilitzar cap insult que no sigui en català, com ara tonto, borde o gilipolles, que tant s'utilitzen avui dia. Tampoc s'admeten insults que vagin en contra dels valors democràtics de la nostra societat. Es prohibeixen insults misògins, homòfobs i masclistes. Per tant, s'ha d'insultar amb sentit comú i amb seny, característiques molt nostrades en la cultura catalana. Cap de bassa, ximple, capsigrany, galifardeu, baligabalaga, curt de gambals, neci, gamarús, tanoca, talós, pallús, boca solta, enza, tòtil, llepafils, babau, estaquirot, bàmbol, badoc, bergant, bandarra, bocamoll, batzol, ruc, tros de quòniam, prètol, cap de pardals, cap de suro, tocat de l'ala, cap de trons, xitxarel·lo, tocat del bolet, sapastre, tararot, passarell, canàpia, aixeca camises, putxinel·li, caga bandúrries, abraça fanals, pàmfil, somiatruites, manta, aixafa guitarres, penques, dròpol, estaquirot, gandul, pòtol, panxa content, abagot, sòmines, estaferm, cagadubtes, beneit, vejar, calçasses, esquena dret, pelagat, mocós, cap de bassa, pelacanyes, cama curt, barbamec, figaflor, bleda, bleda assolellada, fleuma, trapella, cul d'olla, nyèbit, nyicri, carallot, nap buf,